En un poble de la Ribera Alta que mirava de lluny les muntanyes de Sant Bernat, vivia una xiqueta anomenada Laia i el seu amic Nil. En aquest poble les tempestes esdevenien cada vegada més fortes. Els veïns més vells i savis, deien que era culpa del drac de les llàgrimes seques que vivia al cim del Cavall Bernat. La llegenda deia que el drac immens i solitari plorava cada vegada que recordava com el món s'havia oblidat d'ell. I és que el benestar del drac i de la natura estaven fortament lligats. I quan el medi ambient patia, el drac patia encara més tot tipus de dolències i malalties. Cada vegada que la natura es ressentia, el drac es posava més i més trist. Un bon dia, tota aquesta tristesa va generar una onada de llàgrimes tan gran que el riu no va saber com fer-se'n càrrec. Cada llàgrima seua soterrava els camins i les llars sota un vel d'aigua roja i fang. Un dia, Laia i Nil van decidir investigar el cas i emprengueren un llarg viatge per sendes inundades i arbres caiguts en direcció al cim de la muntanya. Pel camí trobaren una cova misteriosa plena de pedres brillants. «Què són aquestes pedres?», va preguntar Nil. De l'interior d'una d'elles va sortir una fina veu que deia: «Som les llàgrimes seques del drac. Abans érem llàgrimes d'alegria, però quan el poble va oblidar que la terra s'havia de cuidar dia a dia, ens vàrem tornar seques i destructives». Laia i Nil agafaren unes quantes per a orientar-se en el seu viatge i les guardaren en un saquet de tela de percala i de crespó, lligat amb fil de pita a la corretja. Els dos amics s'enfilaren muntanya amunt sense parar fins a arribar al cim. Finalment, allà en les altures remotes del Cavall Bernat, trobaren el misteriós drac que brillava sota la llum de la tempesta. «Hola, senyor drac! Som Laia i Nil. Volem saber per què plora tant. Va tot bé?», li va preguntar Laia. El drac va sospirar. «Ningú respecta la terra. Els rius estan tan bruts, els mars plens de deixalles i l'aire no és gens pur. Em sent sol perquè tot el que tant estime es desfà». Quan Laia i Nil van escoltar el dolor del drac, van tenir una idea. «No podem fer que oblides la teua tristesa», va dir Laia, «però podem ajudar-te a transformar-la». Els dos xiquets baixaren al poble i van contar al veïnat el que passava. La gent va reaccionar amb tota la força amb què podia respondre un poble. Van netejar els rius i van construir un gran llac al peu de la muntanya envoltat de flors i arbres. Cada vegada que plorava, les seues llàgrimes s'omplien el llac, que es convertia en un lloc de pau i de vida per al poble. Allí pescaven, jugaven i contemplaven les estrelles. El drac, veient que les seues llàgrimes ja no destruïen, sinó que creaven bellesa, va sentir com el seu cor sonava ràpidament. El saquet on Laia i Nil guardaven les pedres, de sobte, es va il·luminar. «Les llàgrimes seques del drac estan recuperant l'alegria», va dir Nil. El drac havia recuperat la seva felicitat i allí mateix va prometre controlar les seues emocions. Amb el temps, el llac es va convertir en el cor del poble, un record viu de que, fins i tot en la tristesa, es pot trobar una forma de créixer i de fer bé als altres. El drac ja no se sentia sol i el poble mai més va oblidar que, amb unitat i esforç, qualsevol adversitat podia superar-se i transformar-se en una oportunitat per aprendre a valorar els xicotets regals que ens fa la vida.